Hola, soc el Cristian i en aquest petit tutorial aprendrem a posar en el Mission Planner una càmera que no hi és prèviament a l'hora de fer els plans fotogramètrics i aquestes coses. Aleshores, jo en aquest cas el que faré és introduir les dades d'una Mappier Survey 3 White. Hi ha dues Mappier Surveys, la Narrow i la White, que tenen uns focus diferents, tenen una petjada diferent. La White capta més terreny que la Narrow, però com a contrapartida la White té una mida de píxel més gran que no pas la Narrow. Això és degut a que pel mateix número de píxels que té el sensor, que són 4.000 per 3.000 píxels, com diu aquí, la White té una lent més ampla, és a dir, reparteix aquests píxels entre més terreny, que no pas la Narrow, que reparteix entre aquests píxels entre molt menys terreny, és més estret. Ho veieu en aquest gràfic que venen els mateixos de Mappier? Doncs bé, això comporta que les característiques del pla de vol seran diferents, el solape, el solapament, vull dir, bé, la mida de píxels segons l'altura, totes aquestes coses, quan fem el pla de vol al Mission Planner, doncs seran diferents. Doncs bé, un cop al Mission Planner, el primer que farem és anar a Flight Plan. Veieu aquí a la pestanya d'aquí dalt de tot, a la segona pestanya, Flight Plan. Anem a Flight Plan i ens acostem a la nostra zona d'interès. Molt bé, un cop aquí ja podem fer, li direm que aquí és el nostre home, el nostre set home here, molt bé, i ja anirem a fer un pla de vol. Recordeu que per fer un pla de vol poligonal hem d'anar a aquest icona d'aquí, que està amagat i si no el saps i podem o carregar un polígon que ja estigui fet des d'un shapefile o KML o simplement fer un polígon ara nosaltres, per exemple des d'Anivel.polígono fem aquí un polígon, una miqueta, un polígonet, pim pam pum. Molt bé, i un cop acabat fem doble clic i fem botó dret, Auto Waypoints i anem a Survey Grid. Molt bé, i aquí ja ell ens fa un pla de vol amb unes característiques d'una càmera concreta. En aquest cas jo tenia la Mappier Survey N. I de fet aquí tenim tot un seguit de càmeres ja predefinides que venen per defecte amb el Mission Planner. Ara bé, la Mappier Survey White, que té unes característiques geomètriques diferents, no hi és. Llavors, com ho fem això? Anem cliqueu sobre Advanced Options i aquí a Camera Config podem nosaltres generar una càmera. D'acord? Aleshores, li hem de dir la longitud focal, la mida de píxels i la mida del sensor. Doncs ell ja ens podrà calcular el field of view, és a dir, l'amplada de la petjada en metres o en graus, i la mida de píxel resultant a l'altura de vol corresponent. Aleshores, per obtenir aquestes dades, hem d'anar a la web o al datasheet del sensor, en aquest cas, la Mappier Survey. Doncs bé, si anem a la pàgina web de Mappier i mirem les càmeres que hi ha, en aquesta pàgina web, Mappier Camera Pages Càmeres, anem baixant, veiem que hi ha un Camera Flight Calculator. Aquí, dintre de tots els models que té Mappier, podem buscar la Mappier Survey White i aquí ens diu la Sensor Width, la Sensor Height, la Focal Length, que això és el que hem de posar en el Mission Planner aquí, d'acord? Per exemple, Focal Length en 3.37, molt bé, 3.37. El número de píxels està bé i l'amplada del sensor en mil·límetres és aquesta, 6 mil·límetres i pico, i l'altura del sensor en mil·límetres és aquesta. Molt bé. Doncs ja tenim
aquí les característiques de la càmera. De fet, podem comprovar que la resolució calculada de 5,5 centímetres a una altura de 120 metres s'ajusta al que ens diuen aquí al Flight Calculator. Aquí ens donaria una medida de píxel calculada per ells mateixos de 5,519 i a nosaltres al Mission Planner ens surt 5,56. Bé, deuen ser decimals i coses que aquí no es tenen en compte. Molt bé, doncs un cop configurada aquesta nova càmera ja la podem desar per fer-la servir tant com vulguem amb posterioritat. Apretem aquí a Save i li donem un nom. En aquest cas li posarem Mapir 3 V-doble. Molt bé. I amb aquestes característiques ara ja tenim en el menú la Mapir Survey V-doble. Molt bé. Doncs apa, fins aquí afegir una càmera en el Mission Planner. Apa, siau.